cas, nosaltres el que proposem aquí, també amb el suport de Lot en Comú, és una sèrie de propostes que penso que poden anar a millorar doncs, la ciutat. No? Sobretot, el primer punt que expressem aquí és que el pla de viabilitat de la ciutat d'Olot, aprovat per aquesta corporació, posa especial atenció a l'utilització de la bicicleta i del transport públic de la ciutat, que és el TPO. El pla de govern 2015-2019 proposa la construcció de nous carrils bicis de bicicleta, nous carrils bicis a la ciutat d'Olot. També l'Ajuntament d'Olot disposa d'un projecte de construcció de nous carrils de bicicleta aprovat per aquesta corporació. El Consell dels Infants, en les seves propostes presentades en el ple de la corporació l'any 2017, demanaven també més carrils bicicleta a la ciutat d'Olot. La majoria de partits polítics teníem en el nostre programa electoral la construcció de nous carrils bicicleta, especialment aquells que arribessin als centres educatius, esportius, culturals i de lleure, utilitzats per la majoria de ciutadans, especialment pels més joves. No? És en aquest context que presentem la següent proposta, és a dir, presentem la següent proposta ja especificant una mica com s'hauria de resoldre i quines partides pressupostàries podrien destinar en aquesta construcció de carrils bicicleta. Dels 400.000 euros que la Diputació de Girona destina a l'Ajuntament d'Olot a través del Fons de Cooperació Municipal i que segons el pressupost aprovat per aquesta corporació per l'any 2018 es destinen 117.000 euros aproximadament a la pavimentació de vies públiques, 100.000 euros a la renovació de voreres, 32.394 a la pavimentació dels camins de veïnals de Batet i 150.000 a la renovació del paviment de la plaça del Mig, el pressupost destinat a... Per tant, això són unes partides que ja estan aprovades en el ple de la corporació, no el pressupost del 2018. En funció d'aquestes doncs, partides aprovades, nosaltres diguem, caldria agafar la partida que es destina a la pavimentació de vies públiques i destinar un 35% dels 117.605,16 euros a la construcció de nous carrils de bicicleta i a la millora dels existents, prioritzant aquells que porten als centres educatius, esportius, culturals i de lleure. Com 30% d'aquests 117.605 euros es destinin a la millora de les vies verdes, especialment el camí ral que va de Can Nic a Bonavista a la Moixina, molt transitat també per vianants i per bicicletes. I un 35% d'aquesta quantitat a la pavimentació dels carrers de la ciutat més malmesos. Per tant, la proposta seria concretament aquesta. Comentar que un estudi liderat per l'Institut de Salut Global de Barcelona el que ha destacat és que l'ampliació de les xarxes de carril bici té uns efectes molt importants tant en l'aspecte de la salut de les persones com en l'aspecte econòmic de les ciutats. Constata que si l'oferiment de quilòmetres de carrils bici és el suficient, adequat i atractiu, a prop del 25% de les persones poden triar aquest mitjà com a el que utilitzen per desplaçar-se en la seva mobilitat diàriament. També entenc que si l'estudi aquest és de Barcelona, té una orografia i una població i unes condicions determinades, que potser exactament no seria igual a la nostra ciutat, però estic segur que no és tan, ni som tan diferents i que molt aproximadament aquests mateixos efectes produiria a la nostra ciutat. Abans han comentat l'envelliment de la població, doncs bueno, doncs això ara que hi ha les bicicletes elèctriques, tant per l'edat com per l'orografia, podria ser un suport i de fet poques, però he vist ja gent gran amb bicicletes elèctriques, de la qual cosa me n'he alegrat. A l'estudi el que constata un cop més és que treure a les persones dels cotxes produeix aquests efectes sobre la salut i no només els carrils bici, ha de ser una combinació de mesura que facin possible i atractiu això, no? Que el cotxe resulti poc atractiu i polítiques centrades en convertir el transport tant públic i bicicleta en mitjans que siguin suficientment atractius per fer-ho possible i millorar, com no sols aquest estudi, molts altres constaten la millora que en la salut per les persones suposa. Hi ha un punt aquí del tram de Bonavista a la Moixina que pensem que si ara hi ha els pressupostos participatius potser estaria bé esperar què diu la gent, no? En aquest sentit. I tenim un problema, senyors dels socialistes, a l'Assemblea li fa molta ràbia votar a favor d'aquesta moció perquè la presenta. És un tema de que han apoyat el 155 i bueno,
no, bueno, costa d'entendre que es puguin, no, donar suport amb tot el que està caient i que votem a favor. Per tant, ens abstindrem. Nosaltres en general creiem que tota la discussió sobre la mobilitat a la ciutat és una qüestió fonamental, que no s'ha abordat com tocaria en aquesta legislatura, i tot pinta que acabarem la legislatura amb una mobilitat a Olot molt igual que la que teníem quan vam començar, malgrat que tinguem un pla de viabilitat i un pla de govern que especifiqui que el govern es compromet en això. I per tant, bueno, nosaltres estem a favor de la moció, ens sembla que va en la bona direcció, però que és un granet de sorra dins una muntanya de feina que s'ha de fer i que evidentment amb això no anirem enlloc. A Olot de moment tenim un bicicarril que va d'enlloc enlloc, per això ningú el fa servir. I si no ens ho creiem una mica, doncs no canviarà gaire res. I per tant, constatar que el canvi de mobilitat depèn sobretot de canvis culturals que es propicien des de l'impuls polític. Si no ens ho creiem, no canviarem mai realment. A la mesura en què hem de prioritzar les disponibilitats pressupostàries per tots els projectes que podem tenir previstos com a equip de govern, hem donat la prioritat a millorar l'estat dels carrers de la ciutat. Per motius com la millora de la mobilitat per aquests carrers, la seva seguretat i també per una important demanda ciutadana i perquè tenim un compromís amb el nostre pla de govern, vàrem prendre aquesta decisió. De tal manera que ho vàrem reflectir en el pressupost d'aquest any 2018, que vàrem aprovar en aquest cas conjuntament amb vostès. Per altra banda, no fer els manteniments que corresponen de forma periòdica ha demostrat que l'esforç que s'ha de fer després és molt important, com ho confirma que des que som al govern hem tingut de destinar una inversió del voltant de 1,5 milions d'euros a aquests manteniments i encara queda molt per fer. Això no vol dir que no estiguem d'acord en millorar i ampliar la xarxa de bicicarrils de la ciutat. I de fet, tal com ha dit abans el senyor Guix, vàrem encarregar i aprovar un pla d'ampliació i millora que preveu una inversió d'uns 500.000 euros, que es pot fer en tres fases per facilitar aquesta execució. El que creiem que no podem fer són petits pagats en aquest sentit i que el que s'ha de fer, tan bon punt hi hagi disponibilitat pressupostària o subvencions per a aquest projecte, és executar cadascuna d'aquestes fases. Per últim, una qüestió administrativa i tècnica, però que crec que és molt important. El que proposen requereix d'una modificació de pressupost que podríem dur a terme en el ple del mes de març, que està previst pel dia 22. Les bases de subvenció de la Diputació de Girona estableixen com a data límit per a la presentació de projectes el dia 15 de març. Per tant, el que farem és presentar dintre de termini els projectes previstos per tal de no posar en risc aquesta subvenció. Pels motius que els he explicat, nosaltres votarem en contra d'aquesta moció. Tots teníem clar que s'han de fer els bicis, tothom té clar que és molt important treballar en pro d'aquest sentit per la ciutat i que això és una cosa molt petita, però bueno, veig que d'aquesta cosa tan petita tampoc avançarem, no? en aquest mandat, almenys, de l'any i mig que ens queda de mandat. No? Per tant, sap greu, gràcies també al representant de l'Ordre en Comú, que ha fet una reflexió important tècnica sobre la necessitat de fer les bicicletes. També matitzar doncs, que també alguna vegada l'alcalde havia comentat que els ambaixadors, quan venen ambaixadors de fora, la primera cosa que li demanen és que Olot tingui més carrils bicicleta, i per tant també hi ha alguna reflexió, com per exemple a Copenhague, la ciutat de Copenhague en aquests moments hi ha més bicicletes que cotxes a la ciutat. No? Per tant, la tendència és aquesta, i no podem dir que hem d'asfaltar més carrers perquè etc etc. No entenc res, senyors de la CUP, no entenc res, és a dir, em sembla que han confós llengonisses amb escamarlans, no? És que no s'entén de res el que m'està dient el 155. Nosaltres sempre ens hem manifestat en contra, però aquí estem treballant per la ciutat, estem fent propostes en prou de la ciutat i no entenc per què aquest vot en contra. Però bueno, això és la democràcia, en tot cas nosaltres ho posem sobre la taula, és la petició que hem fet en el ple i en tot cas la democràcia dirà què s'ha de fer.